Maria Pepa Colomer va ser una dona valenta i decidida que va fer realitat el seu somni de volar. Aquesta història va passar aquí. Estem a la Sagrera, als jardins de Maria Pepa Colomer, aviadora, pilot i pionera catalana. La Maria Pepa Colomer la conec al voltant dels anys 99-97. Estava preparant una expedició aèria per l'Àfrica i em vaig descobrir que una de les pioneres de l'aviació catalana i del país estava viva. I vaig dir, això no puc deixar-ho passar. I arrel d'aquella trobada que vam fer, ens vam fer amigues fins que es va morir, no? Pobreta, amb molts anys. El record que tinc d'ella, que més em va copsar, va ser el moment que volava. Li brillaven els ulls cada vegada que explicava que havia volat. Ella era una persona molt inquieta, tenia caràcter, geni, era una dona valenta. De petita es havia tirat del balcó amb un paraigües pensant que mai podia volar i es va trencar les dues cames. Doncs ja et diu una mica la força del personatge, no? Doncs s'escapava i se n'anava als aeròdroms on avui en dia hi ha l'aeroport del Prat. Llavors ella anava allà, primer anava d'estranquis perquè no volien que els seus pares, no volia saber res això dels avions. I al final, doncs, quan va aconseguir la llicència, doncs, bueno, es va convertir en la primera catalana en tindre la llicència de pilot. Allà doncs, es va involucrar amb altres aviadors, va conèixer que després va ser el seu marit. Va ser de les primeres dones que realment va servir a la República, vigilant que no entressin els italians, i va fer algunes missions de reconeixement. Per tant, no només va ser la primera dona pilot catalana, sinó que et diria que potser la primera dona espanyola reconeguda en missions. En la mateixa època va conèixer la seva companya, la Dolors Vives, que va ser la segona dona pilot catalana i que van mantenir molt bona relació a l'època dels anys 30-31. Ja era una anècdota al volar, i si a sobre eres una dona, doncs imagina't, no? Eren dones molt, molt avançades al seu temps, eren dones molt decidides, que trencaven mollos. Pensem que també se li va truncar la seva trajectòria perquè va vindre una guerra civil i ella i el seu marit, que eren carreres, van marxar a l'exili. Ella, quan es retira a Anglaterra i es casa amb el Carreras, el Carreras es consolida com un gran aviador i que va treballar pel govern anglès. I ella, doncs, es va dedicar més als afers de la família i a la granja, a criar cavalls. Quan vaig estar a casa seva, em va impressionar veure tots els records, fotografies, copes i medalles que havia, diguéssim, aconseguit durant aquella època d'aviadora que havia estat aquí a Catalunya. Cap a l'any 2000 jo vaig organitzar amb la Generalitat un homenatge precisament per trobar les dues aviadores. I jo, per mi, és un dels moments més macos que recordo la meva trajectòria. Reunir a dues pilots, a dues pioneres catalanes d'aquí que van trencar mollos i que la Generalitat els hi fes un homenatge.